A l'Espai Ebre, quilòmetre zero d'Amposta, es va presentar el llibre de l'escriptora Fàtima Beltrán, El soroll de les absències. Una història de resiliència emocional de dues generacions de dones, en Joan i la Sílvia, que decideixen celebrar el seu quart aniversari com a parella en una escapada de cap de setmana a Terres de l'Ebre, al Delta de l'Ebre, així intentant salvar una relació que no semblava passar el millor moment. I van trobar l'anfitriona de la casa rural on s'allotjaven, la Rosa, que era un personatge curiós amb un passat clarobscur. Tot i la diferència generacional i de mons de què procedien, la mestressa de la casa i la jove hoste es van fer confidents en conèixer el que és sentir-se traïdes per la parella. Una història que va de persones i de dues històries immenses de dues dones que s'han trobat per mostrar-se les ferides, compartir idees de feminisme i de no maternitat i demostrar la capacitat de resiliència. Hi ha un gir inesperat que fa recapacitar les protagonistes i el lector per reflexionar sobre les dues cares d'una mateixa moneda. Molt contenta i a veure, no... És també casa meua, no? Que és Terres de l'Ebre, en definitiva. Més que parlar-ne, les reivindica. Vull dir, ja no hem de parlar de les Terres de l'Ebre, estem en un moment que ens hem de reivindicar. El sur també existe, cantava una cançó de Serrat, doncs nosaltres també existim, no és només Girona com a idíl·lic lloc de vacances, i bueno, poquet a poquet s'està descobrint. Potser la història que planteja és una història típica, no? o molt manida, no? Que ara està tan de moda, no? D'infidelitats, però potser l'important no és el text, sinó el subtext i tot el que n'hi ha darrere, no? De què, el per què, no? De tot plegat que porta a la deslleialtat, més que de fidelitat, que fidelitat se li demana a un gos, és la deslleialtat, que és algo més mesquí. Àngel Minyana, cap de continguts d'U Ràdio, va tenir el plaer de presentar el llibre Amposta, un llibre que anteriorment ja s'ha presentat a Barcelona, Tortosa i Amor a la Nova. Bueno, per a mi és tot un plaer i un honor avui pues, fer la presentació del llibre. La veritat és que quan Fàtima, que és amiga de ma germana, me va dir si li podia presentar el llibre, la veritat és que me va agarrar com a nervis perquè pensava, ostres, jo estic, saps? És una responsabilitat molt gran i, a més, ha fet altres presentacions en grans professionals i ella, no? Que jo crec que és d'aquelles escriptores que crec que estan una mica encara amagades i que és molt important donar-los la rellevància que necessiten per expandir les històries que ens expliquen. Jo crec que en les seues dues anteriors novel·les són dues joies en castellà. Dos joies, molt ben parides, i ara en esta, en català, en castellà o en anglès podria estar, perquè la història, com dic jo, és molt Almodóvar i se podria fer extensa a moltes altres parts del món, no? Però té esta insígnia ebrenca molt del terreno. Jo crec que hi ha personatges que reivindiquen esta figura, no? de que evidentment té una empremta molt personal, i des d'aquí pues, emplaçar que moltíssimes gràcies per haver-me ofert este regal, perquè per a mi és un regal avui fer la presentació.